gràcies per acostar-te una vegada més a la Remansada. De mica en mica els assajos van avançant i els actors i actrius anem agafant força i anem familiaritzant-nos amb els nostres personatges. Estem al tercer acte. En Bartomeu, alguns homes i la seva filla han fugit i els remenses comencen a notar les represàlies en la seva pròpia pell. Els soldats no respecten ni a les velles ni als infants. I mentrestant, entre els remenses hi ha els partidaris del no enfrontament per por a que la situació empitjori. No vull que prengui mal ningú de casa, no vull que corri risc ningú proper. Els joves impetuosos disposats a donar la seva vida. No vull ser un esclau la vida entera, vull ser un home tan lliure com els ocells. I els pares dels joves impetuosos disposats a impedir-ho a tota costa. En 15 anys i estàs tots moriràs. Què faràs? Els companys quan traspasses i exageres. El valor no és de rucs, el braó no és un mal. Jo no vull estar al mas quan hi ha molts valents que breguen. I mentrestant l'amo fent-se notar. Perdono el bondat i amor de Déu, però si torna a furgar-se per Déu te'ls degollaré. Els pares no sou mitjalla que en respondeu per justícia. Si teniu mig criminals, ho pagaré amb la vida. Aquesta crueltat de l'amo es troba arropada per les lleis feudals i recolzada pels homes que li fan suport, com ara el guardià Tòfol, la seva mà dreta, interpretat per en Javi Bueno. Bueno, jo faig de Tòfol Vorera, sóc el capità dels soldats de l'amo i bueno, jo faig d'un personatge que era de família remensa i per aquest motiu coneix el que era la pobresa i la fam. Per aquest motiu es va fer soldat. A més, que quan era una mica petit, doncs tenia una germana que li va passar exactament el mateix que la Mireia en aquesta història. I bueno, doncs, la situació que va patir aquest personatge va ser que, bueno, en comptes de saber-hi el que passava, l'angústia dels remenses, va pensar que la millor manera de prosseguir la vida era per mediant de la por i de la força. I per aquest motiu es va fer guàrdia i al cap dels anys no només va acabar ser el capità de la guàrdia, sinó que la mà dreta de l'amo. Avui tenim el plaer de presentar-vos a un home essencial en la creació de la Remansada. No és cap personatge, ni cap actor, ni fa tasques organitzatives, però sense el seu talent i la seva inestimable aportació, la Remansada no seria ben bé el mateix. En Xavier Baurier és el compositor de totes i cada una de les peces musicals que surten a l'obra. I aquest any també ha hagut de treballar de valent. La Remansada sembla mentida, però ja fa 5 anys que aquest projecte tira endavant. La part musical, canvis que hi poden haver hagut, doncs afortunadament pocs, perquè la Remansada ja està estructurada del punt de vista cultural, del punt de vista musical, però sempre, en aquests casos, quan una cosa neix i una cosa d'aquesta envergadura, sempre hi ha retocs, hi ha adaptacions i vist l'any passat, el 2015, doncs aquest 2016 hi ha l'incorporació d'unes 6 intervencions musicals noves i molt adients, perquè en Xavier Bertran, el company que ha escrit tota la lletra de la Remansada, l'impulsor de la Remansada, doncs ha cregut oportú d'adaptar noves situacions perquè la nostra Remansada, permeto dir la nostra Remansada, sigui doncs sempre més excelsa i més important, i és el que volia comentar amb molt d'afecte per tots els que intervenen, perquè acaben de plegar l'assaig i verdaderament es fa un treball
que dona goig participar. I fins aquí un nou vídeo de la Remansada. A poc més d'un mes per l'estrena, els nervis ja comencen a deixar-se sentir, però sempre són superats per les ganes que tots tenim d'oferir-vos el proper 4 de juny un espectacle de primera. Recordeu, reserveu-vos el proper 4 de juny per gaudir d'una bona remansada. Fins a la propera!